Em dic Jordi. Jordi Hosan seria el nom del Zen. Hosan vol dir muntanya del Dharma. Dintre d'aquest entorn soc monjo zen des del 2011, però no soc professional en el sentit de que ni visc d'això ni forma part del meu modus vivendi. És a dir, és un tema... És interessant amb el zen és com els practicants integrem aquesta pràctica dintre de la vida quotidiana. La nostra pràctica es fonamenta en la pràctica del zazen, la pràctica de la meditació zen. Això és el gran tresor d'aquesta tradició. Aleshores, per poder mantenir viu això, hi ha una sèrie de coses necessàries, entre les quals hi ha que s'ha de menjar, poc o molt, alguna cosa hem de menjar. Gràcies a l'esperit de la pràctica, que impregna el fet de cuinar i el fet de menjar, neix la figura del tenzo, neix la figura de l'equip de cuina, però el tenzo, que seria, dintre d'aquesta tradició, és el cuiner zen. Ho hem de veure sempre des del punt de vista de quelcom que ajuda a la pròpia pràctica. No és un ens separat. No és que el tenzo o la cuina zen sigui una pràctica de per si. En essència, no hi ha res que pugui... És a dir, no hi ha una pauta. És a dir, és que la cuina zen és així, o utilitza aquests ingredients, o utilitza aquestes maneres de cuinar. No, perquè aniria en contra també de la mateixa pràctica. La mateixa pràctica és una pràctica on a cada moment actualitzem el moment. El moment és viu, és canviant, és fluid, no el pots enxampar. I és, sempre. Dit això, avui en dia, el que tendim a l'hora de cuinar és els aliments més frescos possibles, de més proximitat possibles, el més vius possibles, el menys provinents de productes animals, perquè tot el que sigui animal té una complexitat que no pas la senzillesa del que és vegetal, cuinats senzills, simples i justos a la quantitat necessària per poder seure amb el mínim d'estorb possible. O sigui que el menjar no sigui ni un destorb, ni sigui tampoc un gaudi innecessari. Què vol dir la via del mig? A nivell formal podria ser que no te'n vagis mai als extrems, sinó que si hi ha dos extrems, dos límits, situa't al mig d'aquests límits. A nivell més conceptual seria que sempre estem en dualitat, estem sempre escollint, sempre això ho vull, això no ho vull, això m'agrada, això no m'agrada, això està bé, això està malament. Quina quantitat d'espècies puc posar? El zen uneix contraris, amb tot. A cada moment tu tens l'opció d'unir aquesta dualitat i que desapareixi. I si tu parteixes d'aquesta equanimitat, d'estar sempre unint aquests contraris, trencant la dualitat, estaràs centrat, per entendre'ns, obert, a que a cada moment sabràs quanta quantitat d'espècies es pot posar. És un camí, no hi ha regla fixa. En el zen no hi ha regla fixa, com a la vida no hi ha regla fixa. El zen és una via que ajuda a poder unir aquests contraris i situar-te amb la no dualitat. La no dualitat no és una cosa, perquè és canviant. Tu tindràs la teva i cadascú la té en el seu moment. A cada moment la vas actualitzant. És molt útil perquè es fa la nit anterior, bàsicament és molt senzilla de fer, però necessita temps i carinyo, perquè és un cuinat on es posen arròs integral, 5 verdures, com si fessis el caldo, ceba, pastanaga, porro,
nap i api. Llavors es posen talladets i es deixa bullir durant 3, 4, 5, fins i tot 6 hores. I queda com una crema i això s'esmorza. És el primer menjar després de la primera meditació del dematí. Després de la genmai, de la sopa d'arròs, es pren un te també. Sempre hi ha un te. I la cerimònia del te és una de les branques banyades, impregnades per l'essència fonamental de la meditació. Nosaltres sempre diem, en el Zen no hi ha receptes, perquè no pot haver-hi receptes en una pràctica on el que fem és constantment actualitzar el moment. Però a la vegada repetim les coses, en principi. Però clar, com repeteixes una cosa que penses que l'has fet cada dia amb un esperit nou? Aquí està la clau. I això s'entén des d'una pràctica de Zazen. I és la ment la que fa que pensar que allò és la mateixa que m'he menjat ahir, quan no ho és.